Anvers, Bèlgica. Copenhagen, Dinamarca. Praga, República Txeca. Limerick, Irlanda. Lisboa, Portugal. París, França. Siena, Itàlia. Ona Europa, la mirada de joves periodistes repartits pel continent. Tots hem sentit a parlar de l'expressió «tots els camins porten a Roma», però en el nostre context actual seria més encertat dir que tots els camins porten a Bèlgica. Des que el país es va convertir en la capital de la Unió Europea, la seva població ha viscut un canvi radical. La història de l'últim segle ha portat gent de tota la Unió Europea i de la resta del vell continent al cor d'Europa. Tot això fa que aquest petit país es trobi al cim de la multiculturalitat i gaudeixi d'una societat extraordinàriament diversa. Estudis de l'any 2022 publicats per l'Statbel, l'Oficina d'Estadística Oficial del país, demostren que 1 de cada 5 residents a Bèlgica són d'origen estranger. Ara bé, no tots aquests nouvinguts comparteixen les mateixes raons per migrar, sinó que viuen realitats diferents. I per entendre-les, volem aprofitar aquests primers minuts del podcast per fer un viatge al passat i fer un recull històric de les causes que van fer del país el que és en l'actualitat. El 18 d'abril de 1955 va néixer la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer, una fita clau que tots aquells que siguin una mica fanàtics de la història de la Unió Europea coneixeran. Aquesta comunitat primitiva, i que seria més tard la predecessora de la Unió Europea, com la coneixem avui dia, tenia l'objectiu d'evitar una nova guerra mundial i el destí va voler que la primera reunió se celebrés a Brussel·les. La seva tradició de neutralitat en els combats bèl·lics del vell continent i la seva ubicació geogràfica central van fer de Bèlgica la candidata ideal per aplegar la resta de reunions dels principals organismes de la comunitat, que amb el temps han anat creixent fins a arribar a la força titànica de què disposen actualment. Així doncs, els nostres dos experts d'avui, que us presentarem en res, estan d'acord que aquestes característiques úniques l'han convertit en un focus d'atracció per a gent que busca noves oportunitats en un país estranger. El nostre primer expert és Dirk Hay, professor en Comunicació Intercultural i Cultura Belga a la Universitat Artegis Plangin d'Anvers. Actualment el país té una diversitat enorme i si abans hem vist que 1 de cada 5 residents del país té origen estranger, anem a veure-ho ara amb xifres absolutes de la mà de Hay. Sí, esclar, Bèlgica és un país molt multicultural. És un país petit, molt petit. Fent recerca de les últimes xifres, tenim 11,5 milions d'habitants. És a dir, que el país segueix creixent ràpidament. Tenim un munt de nacionalitats vivint a Bèlgica. Més de 180. Més de 180. Si fas un cop d'ull a la ciutat d'Anvers o de Brussel·les, tenim més de 100 llengües parlades per totes aquestes comunitats diferents. Per tant, en resum, és un país molt petit, però molt divers i multicultural. But very diverse, very multicultural. Per Hay, les raons principals que converteixen Bèlgica en un país tan divers es deu, per una banda, a la seva situació geogràfica i, per altra, a una característica molt peculiar de la seva societat que assegura que és coneguda i que atrau els migrants. Crec que la primera raó és que està situada al cor d'Europa. Bé, al centre de l'Europa de l'Oest. I crec que una altra raó per la qual som tan diversos és perquè la societat és molt més oberta. Doncs sí, ho heu sentit, per Hay, la belga es tracta d'una societat molt oberta, una condició que de fet reafirmen les dades que hem vist a l'inici del capítol. Aquesta percepció de societat tan diversa es nota només de passejar pels carrers. Hem preguntat a alguns dels estudiants d'Erasmus si durant la seva estada a la ciutat ho van notar, aquesta situació. A mi, Bèlgica, en general, i sobretot Anvers, que és la ciutat on vam estar vivint nosaltres, sí que em va semblar un lloc culturalment molt divers, i diria que més que aquí encara, perquè tant caminant pels carrers com a les botigues, o sigui, crec que hi havia moltíssima diversitat. A mí Bélgica me pareció muy, muy diversa. De hecho, es de las cosas que más me chocaron las primeras semanas cuando iba por la calle, que veía gente de todas las nacionalidades, todas las religiones, todas las culturas, como que había muchísima diversidad a la que yo creo que no estaba tan acostumbrada a ver aquí. Yo, como fisioterapeuta que estuvo trabajando durante 4 meses en un hospital de Amberes, sí que aprecié gran diversidad cultural a la hora de tratar pacientes. Pues había gran cantidad de pacientes, sobre todo de Aràbia i de Latinoamèrica, entre otras. Doncs la veritat és que sí, només d'aterrar a Bèlgica ja em vaig adonar de les diversitats culturals que hi ha en aquest país. És veritat que tant caminant pels seus carrers com fins i tot interactuant amb la gent en els negocis, doncs te n'adones d'això, de que hi ha moltes persones que provenen de diferents nacionalitats i això fa que
en resum, sigui un país amb molta diversitat cultural. Y sí que es verdad que había mucha diversidad cultural, pero no en la propia cultura belga, sino que en el propio Amberes pues, convivían muchas culturas, como puede ser la musulmana, la árabe, había mucha inmigración de Marruecos, luego también había mucha población negra, asiáticos, hindús, pakistaníes, y sí que pude observar un poco esa convivencia entre pues, la multiculturalidad. Doncs com veieu, no hi ha cap mena de dubte. Ara bé, malgrat ser una societat tan aparentment oberta, això no vol dir que no existeixi el racisme. Katri Kundan, que és el nostre segon expert d'avui i és membre de l'organització Atlas, en la qual aprofundirem més endavant, ens diu això quan li preguntem si hi ha racisme a Bèlgica. És una molt bona pregunta perquè, de fet, es tracta d'una problemàtica molt visible. Podem dir que sí que existeix. A més del racisme, la multiculturalitat implica altres reptes, tal com ens apunta el professor Dirk Hay. Sí, els reptes més importants són la integració i la comunicació. Com ens comuniquem amb totes aquestes comunitats és un repte clar. Aturant-nos en aquest repte, la comunicació és complicada perquè, si ho ha anat seguint bé, a l'inici del programa hem mencionat que al país s'hi parlen més de 100 llengües. Ara bé, d'oficials, diem només, tot i que no són poques, n'hi ha 3, el flamenc, el francès i l'alemany. Cada un d'aquests idiomes parlat en una regió específica del país. Nosaltres ens quedarem en Anvers, Flandes, on es parla el flamenc. I aquest és precisament l'idioma majoritari del país, i no el francès. El parlen 6 de cada 10 belgues. Seguint amb els reptes, la integració. La integració és molt important. Ara bé, pot tenir moltes cares. En aquesta entrega del podcast Dona Europa ens volem fixar en la integració, concretament en els llocs de la feina i en l'ajuda que rep en aquest sentit per part de les administracions europees. En la nostra conversa amb Hay, el professor de comunicació intercultural, ens va assegurar que la base de la integració és la llengua per poder-te comunicar. I en les companyies i les empreses això no és diferent. La integració de persones migrants en les empreses belgues passa per la llengua. Ens hem adonat que molta gent que busca la seva felicitat a Bèlgica, si no parlen una de les 3 llengües, bé, una de les 2 llengües principals, flamenc o francès, és un problema claríssim en el mercat laboral. El nostre govern federal i també el govern a nivell flamenc s'esforcen per promoure cursos lingüístics. A Flandes és obligat que els nouvinguts segueixin un curs per aconseguir la ciutadania. De fet, es tracta d'un curs educatiu sobre què significa ser belga. Abans hem mencionat l'organització Atlas. És un bon moment per recuperar-la. En aquest context d'obligatorietat establert pel govern flamenc, que acabem d'escoltar, Atlas ajuda els nouvinguts a preparar-se per la societat flamenca i poder entrar així al mercat de treball. Atlas ofereix aquests cursos de llengua i ciutadania belga. De què es tracta? Doncs és una ONG que rep finançament de la Unió Europea a través de l'administració Europe Work and Social Economy. Aquests fons europeus específics s'inscriuen dins dels fons socials europeus pel desenvolupament. I els fons europeus de desenvolupament treballen en diferents àmbits relacionats a donar suport a la creació de llocs de treball, ajudar les persones a aconseguir millors posicions i garanteix oportunitats laborals més justes per a tota la ciutadania de la Unió Europea. A Bèlgica, i concretament a Flandes, aquests fons prenen aquesta forma que comentàvem de Europe Works and Social Economy, que estan dissenyats per incentivar les organitzacions flamenques a reforçar el mercat laboral i elevar les taxes d'ocupació. En particular, l'enfocament d'aquestes iniciatives està dirigit a donar suport als grups socials vulnerables, com poden ser les dones, els discapacitats, els migrants i el grup de més de 50 anys. En el cas d'Atlas i en el cas que tractem en aquest capítol dedicat a la diversitat, ens fixem amb el grup dels migrants. L'organització es troba a Anvers, la segona ciutat més gran de Bèlgica. Katri Kundan, membre de l'organització i encarregat de la supervisió dels processos de diversitat, ens explica les 2 branques en què treballa l'entitat. Per exemple, en el CID Atlas tenim 2 divisions diferents. Una d'aquestes treballa amb persones a títol individual i l'altra treballa amb la societat d'Anvers, com a concepte global, diferents organitzacions i serveis de ciutat. Així doncs, per una banda, es defineix com l'encarregada d'inscriure els nouvinguts en programes d'integració que inclouen classes de neerlandès i sessions sobre cultura belga. Si finalitzen amb èxit les classes de neerlandès, els participants reben un certificat.
En canvi, les lliçons sobre la cultura i la vida belga estan orientades socialment i ofereixen una visió general completa de diversos aspectes, com ara l'educació, criança, esdeveniments actuals, democràcia, normes i valors. Aquestes sessions subratllen la importància de la integració a la societat i el foment del sentiment de pertinença. A més de facilitar la integració dels nouvinguts, Atlas amplia el seu suport a les organitzacions que busquen orientació sobre diversos aspectes com ara la llei d'immigració, els serveis d'interpretació i la competència lingüística. En oferir experiència en dret d'immigració, oferint serveis d'interpretació i abordant les preocupacions relacionades amb l'idioma, Atlas contribueix a la creació d'un ambient de suport pels nouvinguts al lloc de treball. Per exemple, en el CID Atlas tenim dues divisions diferents. Una d'aquestes treballa amb persones a títol individual i l'altra treballa amb la societat d'Anvers, com a concepte global, diferents organitzacions i serveis de ciutat. Després d'explorar els desafiaments i les solucions al voltant de la diversitat i la integració bèlgica, ens adonem de la complexitat i la riquesa d'aquesta societat multicultural. Des de les polítiques d'inclusió fins a les iniciatives de suport, hi ha un esforç concertat per fer que tothom se senti benvingut i valorat en aquest país europeu central. Però més enllà de les polítiques i els programes, el que realment importa és l'esperit de col·laboració i comprensió mútua que sorgeix de la diversitat. A mesura que tanquem aquest capítol, recordem que la veritable bellesa de Bèlgica rau en la seva capacitat per acollir i celebrar les diferències. Anvers, Bèlgica. Copenhagen, Dinamarca. Aquest és un reportatge de Sara Monet Mola amb la veu de Lara Mangraner Giné i el suport tècnic de Juli. On Europa, un podcast del diari Barcelona, amb col·laboració de l'Oficina de la Comissió Europea a Barcelona. Ona Europa, la mirada de joves periodistes repartits pel continent.